S'aproxima el 28 de juny i el Pride Barcelona celebra la seva 6a edició. L'organització de l'esdeveniment espera superar els 180.000 participants de l'edició de l'any passat. El cartell d'actuacions d'aquest any, de divendres i dissabte, destaquen Rebecca Moss, Lolita Jolie, Núria Swan, Galisteo o Wakefield, entre molts altres. Alhora, al Village del Pride, a l'Avinguda Maria Cristina, hi ha una fira d'entitats LGTB i, a més, tallers i activitats. A més, en el marc del Pride es desenvolupen activitats paral·leles com el Pride Kids, organitzat per famílies LG, i la mostra de cine LGTB Fire, del Casal Lambda. En una edició del Pride en el qual les entitats tenen cada vegada un paper més important, la Pride Parade es consolida i repeteix recorregut. Continuarem fent paral·lel. Serà la trobada a les 4 de la tarda al Parc de les Tres Xemeneies, en el paral·lel la sortida a les 6 de la tarda fins a l'Avinguda Maria Cristina, o sigui, tot igual que l'any passat. Així, d'alguna manera, agafem i ja pues certifiquem que aquell és un bon recorregut i l'any passat va ser un èxit. L'organització del Pride espera superar aquest any les xifres de participació de l'any anterior, en un esdeveniment que incrementa constantment en assistència i en el qual venen cada cop més turistes. Entre totes les activitats, l'any passat van ser uns 180.000, nosaltres aquest any esperem superar-ho. És cert que cada any hem superat amb molt l'any anterior, inclús l'any de la pluja, que fa 2 anys, vull dir, no vam poder, entre cometes, fer el dissabte, però el divendres va ser molt, de molt creixement, l'any passat va ser molt creixement també, i realment, a veure, també és cert que aquest any, per exemple, ja no fem tanta comunicació com fèiem abans, per això, no? Perquè ara ja, d'alguna manera, és un boca a boca i un boca a orella que es va repartint i es forma part de la comunicació i la gent ja ho espera, no? Aquest any, entre les novetats més destacades, hi ha la fira Live Love i els Premis Freedom. Hi ha el Live Love, que és, bueno, una fira de bodes bueno, per la nostra comunitat, que s'ha especialitzat, el tret de sortida el faran aquest any, dins dels actes del Pride. També hi ha els Premis Freedom, uns premis que volen ser importants otorgats a gent que treballa per la comunitat, ja no la nostra, sinó en general, de Barcelona, per fer Barcelona Internacional. El Pride és un dels esdeveniments que rememora Barcelona el 28 de juny, Dia de l'Orgull LGTB, i compta amb el suport de diferents entitats i amb activitats des del 20 fins al 29 de juny.